Connexió Local, un programa d'IV3 Ràdio elaborat amb la col·laboració de les emissores municipals de les Illes Balears. Hola, com estàu? Gràcies per acompanyar-nos una setmana més a Connexió Local, un espai en el que coneixem continguts i protagonistes de les emissores locals de les illes. També ens acostam a la història de la premsa forana, unes publicacions que recullen la història de la vida quotidiana dels pobles. Amb Ràdio Horta Municipal coneixem el curtmetratge Dia de platja de l'artenenc Miquel Jaume, una història que ens situa a la Mallorca rural dels anys 60. Parlam del rodatge i de l'època que retrata a Miquel Jaume i Pep Alba, un dels actors que hi participa. Amb Ràdio Illa escoltam les cançons que escriu i canta Pep Ferrer de Nandreu. Des del confinament les comparteix a la ràdio pública de Formentera. Avui parlam amb ell de les seves composicions i del significat de la cançó popular a l'illa. A la nostra secció dedicada a la premsa forana, avui coneixem la història i la tasca de la revista Campanet, una publicació amb 40 anys d'història. En parlam amb Miquel Vives i Francesc Aguiló. Connexió Local es fan les propostes de continguts de les ràdios locals de les illes. És un projecte col·lectiu que es construeix en xarxa. Avui comptam amb el suport tècnic d'Iker Hernández i a la redacció i qui vos parla, Magda Cortés. Feim xarxa. Connexió amb Ràdio Horta Municipal. Marc, ell està malalt. Un dia d'aquest mos cobrarà per un pou. I què? Te'n faràs càrrec tu? No podem vigilar-lo per sempre. Si t'he dit la vera, jo també qualque vegada partiria. Me faria porta i m'aniria molt lluny. El més lluny possible. I no tornaria mai. No puc. És el tràiler de Dia de platja, un curtmetratge escrit i dirigit per Miquel Jaume Zuzama que ens transporta a la Mallorca rural dels anys 60. A motiu de la seva estrena, el Teatre d'Artà, aquest mes de juny, l'ha presentat a Ràdio Horta Municipal. Dia de platja, és una resposta, per exemple, jo què sé, al cine americà, no? El cine americà jo m'agrada molt i ha portat moltíssim, però jo veig una pel·lícula americana i me passa que veig els seus instituts i tothom té taquilles, no?, vermelles, o tenen unes cases que estan fetes de gest, que tenen un jardí de gespa enorme i una bústia, no sé què. I clar, això, vulguis o no, sempre te xoca perquè dius, jolín, la meva realitat no és així, jo no visc en aquest tipus d'entorn. I en Dia de platja, el que volia representar era un poc la temàtica de lo rural i de la realitat que viu la gent més de la zona de Llevant i de la zona de Mallorca, perquè no només de la zona de Llevant, també de Mallorca en general, que se pogués veure reflexada a un art tan universal com és el cine, no? És Miquel Jaume, director de Dia de platja a Ràdio Horta Municipal, un curtmetratge que compta amb les actuacions de Joan Lluís Terrassa, Joan Maria Pasqual i Pep Alba. Avui volem parlar d'aquest projecte i de la història que ens explica i per això hem convidat a Miquel Jaume, director i guionista de Dia de platja i estudiant a l'Escola de Cinema de Catalunya. Hola, Miquel. Què tal? Bon dia. Què tal? Bon dia. I a Pep Alba, un dels actors que hi participen, conegut també per la seva faceta de músic, al grup Los Cinco del Este. Hola, Pep, com estàs? Hola. Bon dia. Bon dia. Miquel, com sorgeix la idea de fer aquest curtmetratge, no? De contar aquesta història situada a la Mallorca dels anys 60? Sí, la idea ja, com he comentat, aquest trosset que ha sonat, era primer volia crear un curt, va sortir d'aquesta necessitat que vaig dir, vull crear un curt, i vaig dir, però ja que el creï, sempre se diu que has d'escriure sobre el que saps, perquè és de lo que més pots xerrar. I al final vaig dir, jolín, què és el que sé i de lo que normalment no se sol xerrar en el cine? I és la realitat que va ocórrer a Mallorca fa bastant d'anys, que va ser quan un gran canvi va ocórrer entre el món rural que se duia fent durant 100-600 anys i l'esdeveniment del turisme en aquesta ruptura que se va generar en els anys 60-70 i tot el que va significar per aquesta gent que va passar de cop de fer feina d'una manera eterna i sense gaire prosperitat de futur a de cop fer un gran canvi que va ser el punt del turisme. I què contes en aquesta història? Que expliques? Hem escoltat un trosset del tràiler, no?
Sí, a Dia de platja el que explica és... Bueno, primer presenta 3 personatges i cada personatge ve a representar una part d'aquest context. Tenim el padrí, el pare i el fill d'aquest pare. I tenim, per una banda, el pare, que ve a representar la societat rural de Mallorca, que és molt capficada en la feina, és una persona que no pot deixar de fer feina mai, perquè si no, no té dobbers per poder alimentar la seva família, i bàsicament segueix el cicle, que és jo conreu el camp, després venc el que conreu i tenc fills, els ensenya a fer el mateix que faig jo, me faig vell i me mor. I això era un cicle infinit que mai acabava. I després hi ha el personatge del padrí, que és com una persona que s'ha alliberat de la feina, perquè està com a jubilat, entre cometes, i està com a alliberat de la raó, del pensament lògic, i ja va cap a les seves fantasies, que és el que li agradaria tenir el pare, però no té temps de pensar. I després, finalment, hi ha el personatge de Marc, que és el nin, que representa el canvi, que és una persona que, clar, ha anat a escola, és una persona que ha viscut tota la cultura exterior, i a partir d'allà se genera conflicte entre aquests tres personatges, partint del padrí, que ve a ser com el que porta el conflicte en aquesta família. Molt bé. I el padrí està interpretat per Pep Alba. Pep, com va ser? Com t'enganxes en aquest projecte d'en Miquel? Va ser una cosa molt curiosa, perquè jo he fet teatre molt d'anys amb en Arnau Serra d'Artà, i Arnau va suggerir, crec que va suggerir en Miquel que me posàs a mi de personatge en aquest curt. I jo el primer que li vaig dir va ser pensa que la meva memòria no me donis textos molt grossos, i se contesta que va ser... Sí, estàs de sort, perquè no en tenia un. No va posar text. No té... És tot interpretació, no? Sí, juga molt veig que ells se van recrear un poc en les meves expressions de cara. Sí, que ha resultat. I així és com va sorgir la cosa. Sí, bueno, el que no he comentat, clar, el personatge del padrí, el conflicte que introdueix és que ell té demència senil. Per tant, és un personatge que no parla i és un personatge que a vegades s'escapa de casa. O sigui, el principal conflicte de Dia de platja és que el padrí constantment s'està intentant escapar de casa i el fill i el pare no saben on va, i tot estan han de deixar de fer feina per començar a vigilar-lo. I, clar, jo vaig voler construir un personatge que a través de només de les seves expressions corporals i a través de la seva manera de ser i d'escapar-se tot el temps, fos un personatge com que és el protagonista, en vera, i dic, vull un protagonista que no tingui diàleg i que encara així pugui dur la història d'una manera molt dinàmica. Ben difícil, això, no? No, jo és que som un enamorat de la joventut, i en aquest cas en Jaume tenia 19 anyets i me duia molt bé. Fa les suggerències molt puntuals, és dir, te dona un pot de llibertat, te dona bastanta llibertat, però la suggerència és allà, tu saps el que vas a fer. Li faria el contrari, el padrí no està senil, no està senil. El padrí té visions de coses que no ha viscudes, així com ho vaig interpretar. I jo no me trobava senil, vull dir... Sí, o sigui, d'aparença senil, però en realitat, ell, per el pare i per fill, semblava que estava aquesta lucidesa, no? Jo visc una realitat a dins jo, visc una cosa així. També retrata a Miquel una època que tu vares viure en primera persona. Sí, vares viure aquest conflicte que ell mos ha explicat, no? Que ell ha plantejat en aquest curtmetratge. Tu com ho vares veure? Sí, la meva arribada a millor estava farcida de persones que en aquell moment deixaven el ramat de cabres o d'ovelles i entraven a dins un hotel a servir un bar. És dir, que és una realitat molt forta la que varen viure. Jo no vaig partir així, jo som fill de barber d'aquí de Palma, i jo ja ho vaig viure d'una altra manera. Mon pare tenia moltes amistats de músic, Bona de Sant Pere, en Sembrana, tota aquesta gent. I jo tenia un altre ambient. És dir, ja vaig entrar en la música, en el vistiplau, però el que plasma en Miquel és total, perquè és un home que està fent feina a fora vila, el seu aldot a un moment me diu a mi, jo també fugiria,
Entens? És dir, que jo el plantejament me va agradar molt i ja t'he dit, jo he vist aquesta gent que deixava ramat i entrava dins un bar a servir Ho ha vist, era aquest, sangries. era aquest contrast, no?, tan Sí, d'un total. extrem a l'altre, no?, en un moment. Total. I va ser una passa molt forta generacional, perquè molt de pares no entengueren el que volien fer els seus fills. I en molt de casos també, vull dir, els predins també entraren. Jo me'n recordo un predí que estava economat. Això vol dir que en el final tots caigueren Sí. a dins els dos més fàcils. Tots supos. indirectament també, imagino que tenien ganes d'escapar, que també és un poc el que el planteig, que és un personatge que constantment està fugint. Està fugint de lo que ha viscut, perquè ell ja té tota l'experiència de la seva vida, d'estar allà, diu, joder, mon pare va acabar així, el meu fill ha acabat així, Sí. jo no vull acabar així. Jo ara que puc, he vist que el meu net s'està alliberant, jo també m'ho vull alliberar i comença somiant tot el que no ha fet de jove, que ara se dona compte de lo que no té. Perquè, clar, tu no pots somiar el que no tens. Sí, sí. Però quan veus una altra persona que sí ho té... Aquí hi ha història per una pel·lícula, Sí. també, Sí, eh? hi ha història, però jo li he dit moltes vegades a Miquel, dic, com és possible que en 15 minuts siguis capaç de plasmar aquesta història? Miquel, és admirable. No, el que has fet, que en retalls, en escenes, poder plasmar això en 15 minuts, és molt difícil, molt difícil. I a més, Miquel, un projecte amateur que m'imagino que has hagut de cercar tu, els actors, has hagut de cercar Sí, l'equip. totalment. Com ha estat aquest rodatge? Com va ser el rodatge? Sí, el rodatge. Xerrant del rodatge, perquè sí, també va ser molt divertit. El rodatge se va dur a terme... Per volta. Se va dur a terme durant l'estiu de l'any passat, de 2020, i van ser una setmana. Clar, jo no tenia ni productor, jo vaig ser guionista també, i clar, jo sortia de l'escola de cine, que just veu el confinament d'aquest tan gran, que bueno, ja no xerraré d'ell perquè tothom ho sap, Sí. i va ser molt curiós perquè això era una pràctica que havia de fer per l'escola i el que tenia que era un mes per preparar-la, de cop vaig tenir 5 mesos per fer-la. I vaig dir, vaig a fer alguna que estigui bé i profit i ho gravo a Mallorca, perquè ho anava a gravar a Terrassa. I una de les coses que també he comentat antes era que aquest projecte hagués estat molt difícil gravar-ho fora. Hagués estat molt difícil gravar-ho a Terrassa o a Barcelona perquè, clar, xerro d'una cosa molt concreta, que és aquí, amb aquests paisatges, amb aquesta gent, però també perquè va ser un rodatge molt intens, perquè, clar, anàvem amb un equip de 4 persones, que era ultra reduït, i jo vaig demanar moltíssim dels actors, i jo estic super agraït perquè va ser un equip que se va sacrificar moltíssim, però això te'n vas a fora i no, perquè la gent no està tan ficada, però com que a nivell amateur a Mallorca hi ha tan poca cosa, o m'ha la impressió que tan de pocs projectes, quan hi ha un projecte de veres te dones compte de les ganes que té la gent de poder fer coses així. I ja que estic, vull reivindicar una cosa que vaig reivindicar a l'altra entrevista, que és fa falta molta xarxa d'artistes joves que vulguin fer cine i que s'ajuntin. Perquè ara mateix tenim moltíssim de talent, o sigui, el talent no falta, però falta una manera de connectar-los entre ells i que aquesta gent comenci a fer projectes, perquè si volem una indústria professional i una indústria que pugui projectar a Mallorca cap a de fora, amb una cultura molt forta i poder establir de veure la nostra llengua i la nostra forma de ser, ha de ser mitjançant una indústria primer amateur, forta, que després puguin sortir professionals i que se quedin a la illa. Està bé aquesta reivindicació, perquè tu, com ho has viscut en primera persona, i segur que has après moltíssimes coses que potser no te compten a la carrera, o no s'aprenen, que s'aprenen fent feina, fent un projecte, rodant, no? Sí, el que aprens sobretot és com demanar favors a la gent, perquè a vegades estàs xerrant de cine com a dos bes, com que has de tenir un munt de pressupost, com has de no sé què. Realment, si saps com moure't i com demanar les coses a la gent, és moltíssim més fàcil. El que passa és que a Catalunya és un món totalment diferent, perquè allà la diferència, simplement la diferència, és que la gent se sap agrupar. Si fan un grup de castellers, i ja tenen 4.000 persones que s'apunten i fan 1.000 competicions, i fan 1.000 concerts, el que sigui. I aquesta habilitat d'ajuntar-se trobo que és una cosa que hauríem d'importar aquí perquè és vital. O sigui, fer xarxa és molt important. És superimportant i molt divertit també, perquè dius... Sí, i saber que fa potser un veïnat que teva, que potser podríeu fer una cosa junts. Sí, i allà dius... I si no en parles no ho saps. I allà dius, per exemple, necessito un sonidista i és superfàcil perquè tens una pàgina web on publiques un taulell d'anuncis i trobes un sonidista. Aquí per trobar un sonidista, mare meva, que ara m'haig de matar. Te va costar. Pep, tu que has après amb aquesta experiència després
de temps sense actuar i això. Jo he pres de totes formes, nosaltres li van sortir molt barats, nosaltres. Però també he d'enfatitzar una cosa, que si no hagués estat per na Marga i en Jaume, que són son pare i sa mare, que se varen fer càrrec del catering, Important. però no hagués tingut tant d'èxit, la cosa. No, estan també molt agraïts això. No. Jo he pres... Jo ja ho sabia fer, això. Ho sabia fer, estar a les ordres de qualcú, ho sabia fer. La disciplina que te dona la música també és una disciplina que la duc de dins, que sé que jo no puc fer segons que perjudiquin de vora. És dir, i el que a mi me va meravellar, sobretot, els actors, jo vaig quedar entusiasmat En Lluís, sí, en Joan. En Joan és un artista complet, i en Joan Lluc pues, és un personatge que arribarà molt a lluny. I jo vaig campar molt bé amb ells. I això és molt important, també. Sí, va haver molt bona connexió. Es troba còmode, això, llevat de quatre coses, una vegada que me volien ofegar i no aconseguia. Això ja queda per les vostres. Molt bé. Miquel Jaume, director del curtmetratge Dia de platja, i Pep Alba, actor, moltes gràcies per explicar-nos aquesta història i per explicar-la, i no sé quan ho podríem veure en aquest curtmetratge. Sí, volia comentar, vam fer una estrena a Artà, per juny, i ara estem en una roda de festivals, però estem en cerca d'algun teatre o algun auditori que estigui interessat en projectar aquest curtmetratge, o sigui que si algú està escoltant i es veuria interessat, crec que és un tema bastant interessant que pot va ser la redundància, interessar a molt dels espectadors d'aquí, ja que és un target molt local i qui ho faci està fomentant la llengua i està fomentant el cine jove, que trobo que és molt important. Miquel, idò, molt bé. Ben aprofitat, si algun teatre, esperen que el trobis i esperen poder anunciar des d'aquí, des d'IV3 Ràdio. Finalment, si me deixes fer un petit agraïment en els sponsors, no sé si ho puc fer. Ràpid, sí, perquè no tenim molt de temps. Sí, donar gràcies a les galletes artesanes de la Font de la Plaça, en el Bip Bip, en el Gelat Job i en el Teatre Artà i el SOCB, que ens ha patrocinat aquest curtmetratge i ha estat possible fer-ho gràcies a ells. Ja està, només això. Molt bé, Miquel Jaume i Pep Alba, moltes gràcies per acompanyar-nos, i acabarem amb una cançó d'aquella època de 60, tot i que no hem parlat de la teva faceta de músic, però deixa que posem una cançó de Los Cinco del Este, la famosa Noche de Verano. Gràcies. Gràcies a tu. Gràcies. A vosaltres. De verano en que yo la conocí y al tocar su blanca mano yo me estremecí y quizá fueron tus ojos los que me hicieron tan feliz que de entonces vida pienso solo en ti. Fue una noche de verano que muy juntos los dos, ya tomados de la mano, juramos eterno amor. Y así fue que bailando yo de ti me enamoré, y tus labios tan rojizos